Bon vespre, portuguins i Oliver. Aquí Ràdio Portuguins, la ràdio intel·ligent. 107.1, freqüència modulada. Avui mos acompanya el nou catequista d'UM. Bon vespre, Miquel. Bon vespre a tots. També tenim de tertúlia en Pedro Brossadó, en Fèlix Ferrer, en Joana Pujol i en Ivan Palacios. Bon vespre. Tots quatre, a diferència de preguntes que creiem convenients en el nostre catequista d'UM. Bé, començarem per Miquel. Explica'm-nos com és això que tu vagis de catequista per UM, nosaltres no sabíem que fossin això. Dic-te, però bé, perquè hem vist damunt la premsa que voleu tenir el manifest aquest de la guerra que tenia de la Assemblea Constitucional de dissabte. Bé, vull dir, com sempre estic. Com sempre estic, bé, ja. Vull dir, jo fa 4 anys que ja estic afiliat a Unió Mallorquina, vull dir, les passades eleccions vaig anar a número 4 a la llista de Puigpunyent i Galilea, i res, ja, en guany torno a tocar eleccions, i havien de decidir qui és cap de llista, i res, i m'han preparat si ho volia ser jo, jo, la veritat, vaig dir que no al principi, perquè, vull dir, avui vaig dir, no, això d'aquí 4 anys o 8 ja ho podré ser, però llavors, pensant perquè ni m'agrada ni mai, ja vaig dir, bé, coses coses positives i negatives, si vaig pensar, negatiu no hi ha res, tot és positiu, per tant, si una cosa positiva s'ha de fer. Sí, senyor, amb una paraula. I vaig dir, endavant. Endavant. Jo penso que tu has dit que sí, perquè m'ha fet que ets un enlat de poble, que estimes el poble i el que vols fer, això que fes poble, i no com aquells que se presenten, però vol tenir prebendats, diguem, a la comunitat. Vull dir, jo crec que una persona que es presenta per poble, crec que és el màxim orgull i una persona pot optar. Un poble on tu has nascut, la teva família, les teves arrels, la gent que coneix, i tu coneixes i estimes, que siguis el poble d'aquest poble, crec que és en totes les càrrecs, que tots som de servei, com puguin ser president del govern, president del consell, etcètera, són càrrecs bons, però vull dir dins el Batla, més un poble petit que sempre coneix, i per això és un altre tipus de Batla. Un Batla d'una gran capital no es pot comprar un Batla d'un poble de 1.500. Per altra part, Ventura, un poble petit, tens que és un Batla 24 hores. Te compres carrer i te fan sobre que aquella farola de vora que seu no està fosa la bombilla. Això és guapo. I això, exacte, vull dir, això és la gràcia i el que a mi d'això és el poble. I per tant jo me presenten ganes de vocació, de feina i molta il·lusió i ganes de fer feina per tu i punyant. I en lloc de que no sortissi el Baula, però tindria la mateixa il·lusió de fer feina per Pau. Bueno, per això que se presenta. Les emocions, exacte. Perquè funcioni bé el poble. No? Exacte, vull dir, el que s'ha de, quan una persona se presenta, surt, clar, si una persona aspira al màxim. De molt pot fer poc, diuen. De poc no pot fer molt. Exacte, si es pide la balda, quan tu tenim el regidor, la pintura tenim la balda i arrasar. Això no se sap, perquè les eleccions, cadascú sap qui ha de votar i com ho fa, i mai se sap, perquè diuen, vaig sentir l'altre dia, que parlaves televisió, les eleccions són loques, i gent que penses que guanya després no guanya, i gent que treu més escons en treu manco, per tant, però bé. I també una cosa molt important, i m'he rebre molt, que depèn de la climatologia dels dies de les eleccions. Ah, sí? Si plou, gent va votar, si fa sol, com que són per maig, la gent té ganes de passejar i això, passen en compte, s'haurà, ja que ha passat, s'ha anat a votar, però bé. Confiant que treure ciutadà, no crec que sigui realment això que no vagin a votar, és que la gent pareix que està molt desencantada de la política, com creus això? Home, s'ha de pensar que és un... socialment, ara avui en dia, la gent perquè està desencantada de tot. Vull dir, política pot ser que estem sempre dient, oi, la política. Però si tu ara analitzes els moviments associatius, està en una època de crisi, moviments associatius. Perquè, per exemple, als anys 80 hi ha un boom, per exemple, estem aquí al moment, que és el Vall de Boleros, hi ha un boom d'agrupacions folklòriques, tots els pobles en tenien. I ara hi ha una època que la gent, moltes agrupacions han desaparegut, els pobles mateix, que hi ha una agrupació que havia anat en van sempre, ara no, ja no existeix, doncs Punyent mateix fa un any que ha deixat d'existir. I Bunyola? A Bunyola encara existeix. Per Jan Jordi. Però a Bunyola, vull dir, per exemple, també tenen problemes del problema que és el relleu generacional. Si gent avui en dia no se vol implicar en el sentit que no se vol banyar per res. Vol fer moltes coses però no vol fer. I això és a nivell de qualsevol cosa i la política no perd més. Bé, si vau trobar la feia pregunta, està aquí Miquel, per com t'ho trobaràs? Exacte. Sí, Miquel, ja estic molt content que et presentis. Gràcies. Perquè crec que estimes el poble i això és una dada molt important. Però tu, en principi, quan vas plantejar formar part de l'Ajuntament, quina de les coses t'agradaria haver deixat durant aquest temps?
aquests hipotètics primers 4 anys, per dir qualque manera, jo els que siguin, la meva vida política, per dir qualque manera. Home, jo m'agradaria deixar, primer de tot, un poble que estigui plenament integrat al segle XXI, fins a les comoditats que s'integra, i dins els deures del segle XXI, que són sostenibilitat i a la vegada progrés. No podem tirar cap una banda de tot sostenibilitat fora progrés, perquè això han d'anar tots dos parells. I per altra part, crec que m'agradaria deixar, jo com un enamorat que són de la història i això, crec que vull deixar el màxim constatació de la part d'història més punyenta, la llum, i la part cultural, que jo és la part que més m'identifico, però de qualque manera, un poble culturalment ric, modern, i a la vegada les infraestructures pròpies que requereix tota la cultura. A més, hi ha una altra dada que sí que és important per tu, i és el patrimoni que tenim històric, o prehistòric inclús. Exacte, vull dir, d'avui en dia, a les Balears, gravi o no gravi, depèn de ser que ho escolti, vivim del turisme, de qualque manera. Si Puigpunyent volen que sigui un poble viu, un poble amb vida pròpia, que no sigui un poble dormitori, per integrar tota aquesta població que va visquent d'ara Puigpunyent, el patrimoni, crec que la història puigpunyentina ha de ser la que pot integrar a la gent. Si a la vegada referim-me al turisme, com a cosa personal, si Puigpunyent s'ha d'enganxar en l'esquerra del turisme, Puigpunyent s'ha d'enganxar en l'esquerra del turisme, un turisme ecològic, un turisme rural, i el patrimoni en forma part importantíssima. Puigpunyent, diguem, si s'ha de vendre la seva imatge turística, per dir qualque manera, la seva imatge ha de ser pel patrimoni. Per tant, el primer que hem de deixar és estimar el patrimoni, conservar-lo. No hi ha destruït, ja no es pot visitar. Exacte, exacte. M'agrada molt la idea que digueres en aquella manifestació que feien de Sant Balaguer, que digueres, és igual de si ara vingués qualcú i volgués comprar el castell d'Ellbon i ja fer-hi un xaletatge, no? Puigpunyent hi ha una sèrie de punts claus i que no estan bastant abandonats. Si no fem alguna cosa perquè m'on hi quedi qualcú, tenim el perill de que molt desapareixi. Com passa que la gent, quan xerra el patrimoni, digui, si ara demanes una enquesta a nivell de carrer, què és per tu el patrimoni? La gent no crec, i m'ha donat sorpresa si fos diferent, digui, la Seu és patrimoni de tots els mallorquins, Lluig pot ser patrimoni dels mallorquins, Castell Vell és patrimoni de tots els mallorquins. Ara, si li demanes, i aquella sí, què passa per la marjada darrere que teva? Allò no és patrimoni. Però si aquesta té pintura tant d'anys com la Seu. Però és història. Però és patrimoni. El patrimoni és com tot un ventall molt ampli. El patrimoni religiós, patrimoni històric, patrimoni etnològic, patrimoni rural, patrimoni natural, etc. Vull dir... Ja t'ho vull demanar una cosa, això de fer una cosa de dir en un pati polític amb el que ha dit en Pere. No creus tu que has fet reixer dins aigua en la manifestació? És un crit que n'és de l'aire, però en la manifestació de Sant Balaguer, de que aquell home ho va comprar. Si en lloc seu hi guardes la tapona en seu, ni tu, ni jo, ni ningú hi direm, no hi pots entrar allà de dins, perquè és privat. O sigui, és un patrimoni relatiu en el patrimoni de Puigpunyent. Jo estic d'acord en que salvem el patrimoni de les finques, allà on no se pugui derruir ni tomar, l'arquitectura de la finca, que tu quan passes la veus i pots gaudir d'aquella finca com era fa 100 o 200 anys. Exacte, si pots disfrutar aquesta finca i ja disfrutes el patrimoni. Sí, això hi estic totalment d'acord, però que si aquest home ha comprat aquesta finca, i amb això no vull dir que jo estigui d'acord, doncs, com a demanda, però a dintre seva, que no rompi l'estructura de la finca, però que sigui còmode per ell, i que ell és de zona, no li serveix per res, vull dir, però és molt difícil fer aquesta finca. Però a mi de veure que vaig a telefona no l'havia de tombar, si és que la tombaves. No, jo amb això, mira, mos hem fet l'estima i avui veníem com a parella que n'han xerrat. Jo com que tinc una visió molt diferent de tothom, una visió molt rara i no... Però vull dir, ara vull dir un acord, vull dir, hi ha una balança aquí. Quan aquest ciutadà suís, que és propietari, va conversar amb Balaguer, si volia anar a conversar amb Balaguer és perquè hi havia molt un encant, a la possessió, a la finca, a tot el que em revoltava. Si no hi hagués dit, hauria pogut comprar un bloc de més modern que vam fer en el passeig Mallorca, per dir qualque manera. Però ell sí, per tant, si tu compres alguna cosa, en aquest cas, quan som Balaguer, compra aquella finca per l'aspecte, per tot el que integra aquella possessió. Tota la història que hi ha darrere, tot el que és. Nosaltres ho compraríem a la millor per això, però no crec que tothom ho compri amb aquest fill.
Hombre, sí, ja, tot el món hi ha aquesta i... gent això. Que no et puguin tomar, com ara jo que he estat a Sant Puig, doncs pues, a mi me dolaria en l'alma que me tomassin Sant Puig. O sigui, que tu no se'l vull punyent dir que estigui el teu poble. Claro, però jo vull dir que si ve qualcú i ho compra, és una pena que vagin de comprar estrangers també, perquè tot espanyol, i menys el mallorquí no estan de res. Bueno, perquè el govern hauria de fer més de protegir no aquestes finques, encara que siguin privades, si es volen guardar el patrimoni, s'hauria de destinar una quantitat a preservar aquestes coses. I la gent que té una finca, la gent que no té una finca, la van, perquè... És una tarda de discussió. No, però vull dir, en qualsevol patrimoni, jo entenc que aquest home, per exemple, evidentment, o crec, també és una altra sorpresa, com he dit abans, que aquest ciutat suïs se poden fer oli i em pensa de fer un pla de rendiment. Per exemple, quan tu es depona no li fa cap pus, per dir-ho com està en si de casa. No l'emplearà com a sala, no l'emplearà com a menjador, o puntura sí, però vull dir que ella te fa una part d'aquella casa. I és com una part mestra d'aquella casa, per tant se te fa una, no faci cap pus, s'ha de conservar. Perquè fa una part de tot aquell lligat històric que ha arrossegat aquesta finca que compra d'aquest home. Per tant tu compres, per exemple, una finca carregada de deutes, tu ho saps, i ara de petxugar totes les deutes que hi ha hagut d'aquesta finca. Perquè s'ha comprat una finca que té una història, té 300 anys o 400 o 500 anys d'història, té una història darrere d'aprofitació de la terra, de l'olivera i de l'oli. Per tant, malament no ell no en faci ús, no té per què el buquerlo. Però pregunto jo, perdona una sí. cosa, cuando estas compras se han hecho bajo los parámetros o bajo las condiciones de que es un bien patrimonial y que no se puede tocar. Es decir, la ley ha dado esa viabilidad, es decir, todo ciudadano extranjero o nacional o donde sea, que compre un patrimonio, un bien patrimonial, este bien patrimonial, al comprarlo, lo compra como patrimonio o como propiedad privada. Sí, está catalogado. Si no está catalogado. Ahora aquí ya entran en los terrenos de catalogación, ahora tenemos muchos terrenos, porque él compra una propiedad privada, pero ya compra un patrimonio. El patrimoni està catalogat, no està catalogat, perquè ja, oficialment un acord que es Vic té més estatus que un acord que no en té. Però a la vegada no té tant de drets amb Balaguer que no té Vic com per dur la seu. Sí, sí. Vull dir, és una tarda de lluita, disputa de si una cosa si s'altra. Però no m'ho poseu exemples? Sí. Tan absurds com per exemple la ventre del Castell de Bellva, per favor. Bueno, sí, és absurd, però en realitat... És absurd perquè ningú s'ha de diguessis, ah, es posaria que ho fos per la família i la vengués. Amb altura, i digués aquest. I jo sap que vull dir allà, Bellva està preciós, una vista magnífica de Montsabadia de Palma. Vull dir, la gent se posa a dir, no, bé, ni se posa a dir pescar, per tant, és... i ningú s'hi passaria pescat si es feia allò i fessin un xalet allà damunt, perquè segons que aquest vista li agradarien. La gent, jo crec que ni se li passa pescat, però per què és que se'n valia, ah, son, el que sigui, que no pot tenir aquest mateix. No entenc aquest discussió perquè la mateix no m'has posat. Però és patrimoni. El rei que sigui patrimoni és una cosa artística, és l'únic que es tenia el món, que és la Roma, per ell. Ara hi ha una sèrie de dones que... Però vull dir... ...que tinc una possessió que tot se n'ha de dir. Però... No entenem a aquest discussió. Però igual que veig una forma, igual que veig una forma part de la història de Mallorca, o la història de la Fora d'Aragó, som Balaguer forma part de la història de Puigpunyent. És com a... gran escala, petita escala, vull dir... Però tiene tanto valor, perdona Félix, tanto valor para mí a nivel patrimonial, un talayó, como una catedral. Es decir, que nos asuste mucho la comparación. Sí, pero es decir, estamos en dos parámetros de dos épocas absolutamente remotas la una a la otra. Y es tan valioso un talayó como la catedral. De esto podríamos hablar mucho. Sí, vull dir, es també el símbol d'una... una etapa històrica, de civilització, d'una manera d'entendre la vida i... La seu nunca se vendería. Los talayos y las propiedades donde están los talayos se venden y se descuiden. Es decir, que habría que propiciar una ley nacional en la cual todo lo que es patrimonio sea intocable a nivel de venta. Hacer y que sean los municipios, o sea, el gobierno, o sea, la nación quien compra esto. No, yo entenc perfectament un propietari quan compra una possessió, que era una possessió X, vull dir, se li ha de dir que el que compra no és una casa qualsevol, sinó que compra una casa amb una història, amb un acord que s'ha... que ell compra com... és això el que he dit abans, per exemple, compra una casa amb unes càrregues que ell ha de afrontar com a comprador d'aquella casa. Pero que la comunidad tenga acceso a ese patrimonio, porque si estamos en un coto cerrado donde la comunidad no tiene acceso al patrimonio, pues es un patrimonio absolutamente perdido. Exacte, vull dir, clar, tot això després és això, que entram, propietat privada, propietat pública, PIC, no PIC,
Yo a lo mejor me gustaría enseñar una finca que tenga que sea bonita. Pero a lo mejor aquí está lleno de tristeza y vayan a ver. Por eso, es porque estamos dentro de la propiedad privada. Y yo, aquí, yo creo que nos estamos pasando un poco, ¿eh? Porque en definitiva, un señor cuando compra una finca, sea patrimonio o no sea patrimonio, si es patrimonio todavía mucho más duro, pero está situado en un cierto punto y para hacer lo que sea tiene que pedir permiso al ayuntamiento, tiene que buscar una aprobación, etc. ¿Qué pasa? Que nosotros esto lo tenemos muy bien escrito, Iván, y es propiedad privada, cuidado, es que estamos en un estado, sea como sea, pero en definitiva estamos en un estado donde la propiedad privada se respeta. Y eso es la base, porque si no, nos pasamos al comunismo, nos pasamos a los donde sea y cambiamos de estatus y punto. ¿De acuerdo? Pero en este momento no. Estamos en un estado, un estado de derecho, en la cual hay propiedad privada y propiedad pública. Y entonces este señor realmente, esto sabe perfectamente que no puede hacerlo. Sabe perfectamente, y cuando lo compra, sabe que aquello tiene un terreno que justamente era ley, mira qué casualidad, que... Y bueno, y el tío empieza a hacer cosas. ¿Qué pasa? Que nosotros tenemos muchas leyes y tenemos muy pocos medios de control. Porque esto lo hacen Suiza y lo llevan a la cárcel. Pero rápido, ¿eh? Pero rápido. O sea que a la que se ve una puerta que se cae, aquí no. Aquí resulta que ha pasado y mira, se ha venido para abajo. Pero esto, quiero decir, sin entrar en patrimonios e historias, porque si es patrimonio es mucho más complicado, desde luego, pero una finca puede ser perfectamente privada. Puede tener unos derechos antiguos de pasos, de caminos, etcétera, que tiene que respetar. Y esto cuando se compra se sabe. Pero ¿qué pasa? Que aquí en Mallorca sabemos muy bien que muchos extranjeros han cerrado todo, ¿eh? Y nadie dice nada. Ni la autoridad, ni nada. ¿Qué pasa? Está escrito que sí, que tiene que dejar paso, pero luego cierra. Y encima después algunos de estos grandes señores los cogemos para que nos representen en Alemania y no sé qué digan, ¿eh? Porque, por ejemplo, a mí me cayó en la cara de vergüenza el que el señor Becker, un señor que ha hecho una infracción urbanística brutal, que tenemos un pleito con él, resulta que vaya a Alemania y nos representa a Baleares. Yo no sé qué piensa el señor Matas, francamente, porque en este sentido, pues mira, yo a pesar de que, digamos, no soy un hombre de izquierdas, soy un hombre liberal, pero en este momento, pues me parece crítico. Y me parece muy mal que también venga aquella señora, que no recuerdo ahora cómo se llama, que es artista de cine, que cierre las... que también nos representa, ¿no? Y cierre pasar por dentro de su casa. ¿Esto por qué? Porque la legislación española al final no tiene quien la controle, lo lleva a cabo. No sé si Miquel está de acuerdo. Miquel, tú, por ejemplo, contemplarás, per exemple, que per anar a Estellet tinguem problemes, que per anar des de Sant Balaguer a la Campaneta i de la Campaneta cap a la Ermita tinguem entrebancs, que per recórrer des d'aquí cap a cap d'allà, una cosa que havien tingut sempre, i jo, bueno... Bé, també és cert que la llei, també mirat de part del propietari, també ha de protegir el propietari, perquè tots sabem que s'abusa dels passos aquests, si antigament ningú abusava, i avui en dia s'abusa i passen per allà, i si han de repassar un arbre perquè se poden fer foc, resulta que te tallen les neixones o fan foc o el que sigui. I això també és la propietat. Jo espero que el porc, el famós porc que ara s'ha aprovat, això posi ordre, per exemple, a tota la serra de Montana. Perquè jo som responsable d'una finca que deixam passar, i de vegades és que realment tens que avisar a la Guàrdia Civil que vengui allà, perquè entre senyors que van a drogar-se a cert punt de la finca perquè els va molt bé, per exemple, o gent i aquest senyor també han de respectar, perquè són les dues coses, i també passa gent molt correcta, que tira tot, claro. Ah, que vos podeu que sigui un moment, ja continuem amb això després, si que acabem per lo que ha volgut en Miquel. Però si Miquel, t'ha fet una pregunta per Miquel. Ah, va, ja. No m'ho dic nada. És que m'ho dic nada, és que m'ho dic nada. El Miquel és un lat que ha nascut aquí, és un jove, format, perquè només té carrera, i bueno, escolta aquí, coneix el poble, estima el poble, fa moltes coses per el poble, és bona, hasta i tot ajuda a que no quessis i fa... I a més els nins, suposo que ho fa bé perquè els nins li tenen molt de carina. Exacte. Bueno, però a mi me preocupa un poc una cosa, i és aquesta cosa que se diu disciplina de partido, perquè tu pots estimar molt els clients, però resulta que tu tens un escutat que diu UEME.
Y ahora dice, ¿qué pasa si un cert moment donat, com moltes vegades passa, la disciplina del partit va per un cantó i els interessos del poble van per un altre? Com la disciplina del partit, vull dir, el tema que tots els partits saben que no han de ser disciplina del partit. Què faries, perdona't? Com això vull dir, són casos hipotètics que s'han de parar amb la taula. Perquè si jo crec com a persona, com a Miquel Matas, que no són, que no, Miquel, que tu, per record que tu la defensa i tu la creus, no crec jo que perquè una disciplina del partit t'hagi de fer canviar. Passa que llavors tots els treballs, que aventures són coses que llavors després se desemboquen i ja sap com acaben. Però hi ha hagut molt de casos, de disciplina del partit per una banda, i clar que també de vegades t'assar com a persona, que t'anul·lin com a persona, també crec que aquestes coses que més t'ha de ser de veure. Miquel, referent a això, jo de partit, he pertanyat a un partit, i sé que el que diuen fa d'ells, a veure, Ventura ja vaig estar tan beneit, a viu, a estimar el poble, que la majoria de les coses que me presentaven a mi que no eren, diguem, en benefici del poble, mai les vaig dur a plor. Això, a la millor me va costar a mi el ver-me d'anar del partit que estava. Tu, te pareix que faran el mateix que jo, a defensar-te... De totes maneres, la mallorquina té un... Els comitats locals tenen molta independència dins el que és... dins el que és l'estructura general del partit. Vull dir, que els comitats locals tenim molt de marge d'actuació, que ara vull dir, molt gros, no crec, jo vull dir, ells sempre molts reunions, sempre tenim classe, reunions, això, coses que han fet, això, que ells sempre recolten les seves decisions del comitat local. Per tant, vull dir, en principi, no hi ha cap problema ni un, el manco. Estic content, això. Ah, bueno, mira, ja duc aquí el meu tema també, el tema de Llaure. Una d'elles és el secretari major, i bé, de cada vegada veiem que hi ha més majors, i per tant, tu, des de la teva joventut, pots veure en perspectiva que quan t'arribis tu, més de 90 anys de mitja secretària, de mitjana. No, això fa mal bé. De mitjana. Sí, exacte. No sé què hi... Però de totes maneres, sí, aquí, per exemple, a Espanya, ara tenim més de 10.000 persones centenàries, no? Per tant, això significa que... Pensa que l'any 50, no va tant anys, tampoc, i l'any 50 la mitjana arribava a 40 anys, no? I ara, actualment, tenim 84, les dones, perquè sempre tenen més que nosaltres, i nosaltres estem a 71 i 72. Però deixem-ho tot de cap. Perquè m'amortitzen i no... És això, nosaltres és que som... Bueno, no, que és una dona, m'escolta. I bé, jo volia dir que... veig que els majors, no els que estem aquí en aquest moment, que m'apareix que són privilegiats, sinó, per aventura, molts d'altres que són aquí, i són a Puigdemont, i estan... I s'atrapen com a que... tu els dius. I ara, vosaltres no vos presentaríeu com a regidors. I diuen, jo ja no estic per aquestes coses. Tu, i resulta que som una quarta part dels votants. M'agrada que tothom mos escalci per igual. Però m'apareix que no hi ha ningú que mos encalci per formar part de, per exemple, d'una llista. Per què? Perquè no estan de mala, estan de molt bé. Som aquell que ja ha fet llista, no? Bueno, tu què penses d'això? Que tu dones, seré major, evidentment, té molta més experiència que tu, com a jove. Vull dir, seré major sempre que pot obrir un camí i aquestes coses. Pas que seré major, els consciències que tenim, pintura errada, ser major ja ha viscut molt, ha fet molta feina, ha tingut ja tot el seu... i el que se cerca és el benestar, que seria major. I pens, vull dir, està un partit polític, vull donar moltes satisfaccions i donar moltes coses, però també ha fet molta feina, i també són molta feina aquestes coses. Quan tu, vull dir, seria major, no hi pensam senzillament per això, perquè com que seria major ja ha fet la seva tasca, per qualque manera, la seva aportació, des del punt de vista polític, diguem, i se li cerca el seu benestar. Sí, ho comprenc. Quan tu el seu benestar seria el seu partit polític i ni me'n sap res a sobre. Ho comprenc. Ara també t'he de dir que els que estan, diríem, tarats, de qualque manera, diré d'una forma molt bruta, els que estan tarats, resulta que són uns 15-20%
dels majors i tots els altres tenen tanta vitalitat colombiana. Sí, no, no. I per lo tant, dic jo que hi ha un potencial molt fort que queda diluït, que queda en no res. Aquí a Puigpunyent tenim 350 majors de 65 anys. No té que dir. Per tant, l'excursió, la feina, som potents. Sí, sí. I tant. No, vull dir, jo vull córrer perquè seria major, vull dir, jo sempre se m'ha dit que aquí no ho ha fet tot. Sempre és una persona que tinc molt de respecte, el ser major. Ah, sí. I és una cosa, vull dir, que ser major tant que es... me fa llàstima, de vegades fa molt gent major que... No! Gent major que de vegades, vull dir, jo, per exemple, malauradament, la meva padrina va morir quan jo tenia 8 anys i m'hauria agradat que hagués viscut molt més anys, la meva padrina. De Puigpunyent, la pa no va viure més anys, això. Quan vol gent major, jo, a vegades, vol gent passejar, que vol que els nets no van a veure-les, això, jo, me fa mal, no es fa una persona. I vull dir, de vegades, però aquesta gent major, que de vegades... perquè com obligada pels seus és una cosa que vull dir que ser major se'ls hi ha de... el que tu dius, un tema que perquè està com de, no està de moda. Ser major perquè està allà. Ni és moda ni està passada de moda. No interessa. Per exemple, des punt de vista, les famílies d'avui en dia, ritme frenètic que hi ha la societat d'avui en dia, quan tu no pot tenir ser major, i l'ha de cercar amb una lota, el d'una residència, com si el cotxe aquest aparcà i l'ha de deixar amb aquella. Vull dir, també s'ha necessitat que, clar, antigament no funcionava així, la societat per la societat que envia. Per exemple, jo sempre dic que una cosa que admiro molt de la societat gitana, per exemple, és el respecte que tenen els majors. S'ha necessitat un respecte absolut que per ser major els cuiden, els abacien, vull dir, per ells és tot, com a forma que és espilar a la família. I ara, i antes, vull dir, la família, o històricament, sempre s'ha necessitat major tot un cos específic. Pot ser que, vull dir, la societat que envia, i que pues, les pintures de família i tot aquest també està en crisi. Ja podien cercar amb moltes coses. He de dir que hi ha cultures aquí on els majors s'obren també, eh? El que fan és, ells mateixos els demanen que els agafin i els eduquin a un lloc i aquests per aventura van poder... Quan aquestes cultures que tu dius, és que també vens o visiten els joves, no se preocupen gent i mi que tenen presents els joves. Jo tinc aquí proves de gent i a veure què li deia, per exemple, una senyora que va vendre a sa casa i no li va dir res a sa seva filla, la vol dir a sa seva filla. Va dir que a l'estranger, a moltes parts de l'estranger, que no veuen que els joves no s'acuiden dels vells, però el vell tampoc no s'acuiden de fills. No, tots som hereus de la cultura mediterrània. La cultura mediterrània té un tarannà cultural, una civilització i diu tot una sèrie de conceptes que la societat anglosaxona no fa altre sistema social. I Estats Units, per exemple, vull dir, quan el carro als Estats Units, que clar, vull dir, ells se'n van, és el que tu dius, els joves, no, els vells se'n vagin dels joves, els joves se'n vagin dels vells, és com un contracte entre les dues parts. Sí. No, Miguel, te quería preguntar. Digues. Un poco el ABC de las elecciones y del partido que tú representas. Sí. ¿Cuáles son las diferencias básicas, digamos, brevemente, de tu partido con los otros que están en la lista en este momento? Y Unió Mallorquina es un partido que tenéis para ser nacionalista, de centro, sí, y moderado. Vull dir, jo crec que amb això són els tres puntals bàsics que defineixen Unió Mallorquina que no tenen els altres partits, que per això els fan diferents tots. Tot diu la mateixa, eh? Tot diu la mateixa, va venir a Taràbia. Vull dir, cadascú té defensa, però vull dir, el dret, vull dir, estaré anant a Unió Mallorquina, el que ha demostrat, un partit de centre, vull dir, ha pactat amb dretes i esquerres, això com ho sap, vull dir, un partit moderat, no un partit ni radical, ni nacionalista, perquè sempre ha defensat els interessos d'aquí. Te voy a hacer una pregunta, y disculpe, te voy a hacer una pregunta, no comprometedora ni mucho menos. ¿Por qué o habéis asistido a la reunión, a la manifestación del pasado 17, que en realidad, más que política, yo diría sinceramente que fue un poco de grito por, hombre, por
salvar un poco la situación de la depredación que estamos haciendo sobre el territorio, todos, absolutamente todos, porque esta no nadie se escapa. ¿Habéis estado en esta manifestación? Pasa que ja la postura oficial del partit, pasa que tampoc no és per comprometre, vull dir. Sí. Però la Unió Mallorquina crec que ha fet, per protegir el territori, ha fet esplat territorial, sí. Ha fet moltes altres coses, però no canviar. Sí. Me has quitado una pregunta que yo quería hacerle, pero no era exactamente esa, sino que sí. Dice, Milà, Fomento del Patrimonio Portugués, se adherieron a la asociación, es lo que te quería preguntar. Sí, ah, bien. La contrapartida es que la gente que fue a esta manifestación, los diarios alemanes, adiós a Mallorca. Sí, eso es por el punto de vista. Porque dicen que esto es contra ellos, contra que no vengan turistas, y en cierta manera es verdad, porque muchos de los partidos que estaban en la administración y que estaban en la cabeza no quieren que vengan turistas a Mallorca. Y de esto vivimos todos, ¿eh? Todos. Pero bueno, yo creo que en realidad no, eso está mal interpretado, porque contra el turismo nadie ha ido, lo que ha ido es contra la mala gestión del turismo, que es otra cosa. Es decir, contra el demasiado cemento, contra los demasiados campos de golf, pero entramos en una polémica que es bastante, bastante compleja. Yo no soy de ningún partido. Que sea un pequeño chiste, pero vi una frase que estaba muy bien, que decía, salvem Mallorca, pero no comenceu por ver chaleta. Esto, perdona, es que sí, realmente hay un poco de contrasentido, todos tenemos un poco de contrasentido, porque a mí lo que me cae un poco la mano a los pies es cuando veo que esta manifestación está encabezada por un señor Grosque que ha hecho una casa, no sé qué, encima de un gusto horroroso, pero en fin, allá él con su gusto, pero la ha hecho enteramente ilegal, y tenemos algún ¿cómo se llama estos? Espadas de estas de que persiguen herejes, como puede ser este señor de Empollencia, que también ha hecho lo que, en fin, cuando ha tenido necesidad, pues aquí encima se meten delante de la claro, es que estos salvadores de herejes, o como se llaman, son los, ¿te acuerdas? Los que iban los inquisidores, estos inquisidores que se han pasado años ahí, pues los tienes también metidos también en el cuello. Yo creo que un inquisidor tendría que ser, vamos, pero súper pulcro de alguna manera, y en cambio no lo ha hecho. Y esto te queda un poco de manos que se pongan a la cabeza estos señores y encima después arrastrar al pueblo. Yo no acabo de entender, creo que es un contrasentido. Sí, yo podría afegir que a vegades en mitjans de comunicació també a vegades no ens resulta ni siquiera estrany es dir les coses terribles semblants. Perquè si mal no record, en Biel me va mostrar una manifestació de Sencelles, aquí on deia que es que visita arbres havia anat allà i no havia reconegut cap incompliment de la normativa de Sencelles. Això tu m'ho mostraràs. Sí, el que no te recordes. Però fa un mes ara... Ah, tu t'hi comes a la mare, vull dir... Estan Roberts, estan Roberts. Vull dir que... Són els Roberts, per exemple. No ho dic per a terra. Roberts, per exemple. No, el Longrosti. Ah, el Longrosti, sí. És que no, jo no tinc cap contacte amb Longrosti. Però a vegades dic, i això perquè no se contrasta millor. En Grosquinier, quan havia d'haver el Corte Inglés, se va fora en manifestació en dient que no s'havia d'haver el Corte Inglés, no vol dir que s'havia d'haver el Corte Inglés. Però l'antiga que el Corte Inglés partia del Corte Inglés, ahir era ell. Va fer una riana, en Vaquero anava per cert. Va fer una riana i li dic, tu què fas per aquí? I li va, no me va deixar dir-li res. Hay muchos caballos de Troya, que resulta d'això, jo he duit aquest diari perquè ho veig, però dic que els alemans, perquè dices que no, però els alemanes en tota la premsa de la televisió alemana estan dient que aquesta manifestació era en contra d'ells. Y vivimos de esto, tened en cuenta. Yo estoy de acuerdo que
el progreso tiene que ser bien hecho, ¿eh? Que conste, yo he dicho toda la vida esto. Yo he dicho que cuando hicieron los bancales en la, sí, en la Sierra de Tramuntana, seguramente que se había ecologistas de estos tan tontos, porque hay, hay que son tontos, decían, ¡ay, bueno, están empeñando su montaña, todos son puntos de piedra y tal y cual! Sí. Esto era para aprovechar la tierra que no bajara más abajo, y ahora son monumentos prehistóricos, sí, no históricos, en Mario. Está igual. Así es, tiene patrimonio. No, pero bien. Todo es que lo no, que no se mira, mira, ¿eh? Me hice en un sitio sacando prácticamente todas las fotos de casi todas las pancartas. No vi, se me habrá pasado, pero no vi ni una contra el turismo. No vi ni una. Eso está, por lo tanto, esa información va dirigida desde otros ángulos de esta información. Está mediatizada. Es lo mismo, ¿eh? Uno del GOP viene aquí a hacer una conferencia, sí, ¿eh? Y también es del GOP, y lo repito, ella ya pone mala cara porque lo repito, sí, pero es para decir lo que está diciendo, sí, que vino aquí un tío y empezó a hacer diciendo que venían 5 millones de turistas, que no podía ser, que no gastaban, que lo cogían coches y contaminaban, todo contra los turistas. Y porque los coches y tal y cual. Bueno, yo cuando terminó la conferencia dije, ¿y usted cómo ha venido a Purmuñán? Dice, con mi coche. Ah, no, primero le dije, ¿y usted de qué trabaja? Es una partícula, si no lo quiere decir. Me dijo lo que era. Y yo le dije, ¿y cómo ha subido a Purpuñet? Y con mi coche. Y dije, ah, muchas gracias. Acabo de 2 segundos o 3, dice, he venido en coche porque no hay autocar. Dice, pues he venido en bicicleta. Tanto hablar de los coches y tal y cual. El hecho que me da rabia a mí, que no están haciendo de su vida lo que están predicando. No, pero como es que muchos curas, no, están diciendo, sí, que los peques y los pecados primero. No, pero es que en este caso no podemos dar marcha atrás hacia... Ya, hombre, lo que no podemos es dar marcha a los años 10. Estamos donde estamos y el proceso lo que hay es que corregirlo. No volver todo el mundo a pie, porque es decir, entonces desaparecen ciudades y volvamos otra vez al campo y no nos movamos. No, es que yo creo que no, ese no es el planteamiento. El planteamiento es que si se ha de vivir del turismo como se vive, lo que hay que hacer es un planteamiento adecuado a las necesidades de la isla, del territorio. Bueno, y yo creo que cualquiera entiende de que eso es lo que bueno, se trata. Bueno, no sé si cualquiera, ¿eh? Yo aprovecho y le pregunto a Miguel, que justamente, ¿tú qué piensas de eso? Una miqueta, els directors
propietaris d'hotels. I tenim aquest història, molts d'aquests propietaris, i ells tenen gran estimació perquè a més feien uns esforços impressionants, que havien sortit dels constructors mateixos dels hotels. Les agències de viatges els proporcionaven crèdits que els afirmaven a la vegada per 10, 15 i 20 anys. I aquesta gent, clar, venia amb una manca de, diríem, de consciència empresarial, i jo sé que vaig donar economia i d'això no en coneixien res. I després vaig donar relacions humanes i manco. I bé, crec que un poquet esquí de qualque manera perderen el tren. No eren aquests, sinó les mentalitats que havien de crear la normativa perquè no se passessin. I així hem vist, per exemple, que hi ha hotels que han estat a primera línia de la mà. Veig que per exemple, no ho sé, que els joves que tenien estaven mitja pa i aigua, perquè no havia arribat aquest sentit humà que avui en dia tant s'apresenta. Si no, sempre arriba després, eh? Sí. La gent de Joana també va ser paraula i no l'arriba a mereixer. Ja em tornaré a la que anava. Vale, d'acord, perfecte. Pens que ara ja estàs en temps de política, vull dir que política, tu què em penses? Que fer política en poble petit és el que s'adreça, com penses que la atacant el que no s'ha fet, o clar, que sembla les crítiques són les constructives. No crítica que és destructiva, no té cap valor ni un, perquè vull dir, tu destrueixes, com estàs arribant a cosa destruir, ja no pot anar a picar. Tu creus que una campanya forta, important... Jo no crec que les campanyes personals, que a moltes vegades les coses generen, vull dir, tu, jo crec que una bona campanya és aquella on cadascú defensa el que ell creu, defensa els seus punts de vista, la seva manera de fer feina, les seves identitats, tot com ells són i com ells volen fer la feina. Obrir el ventall que sempre vagi i no desprestigiant els veïnats com una guerra de desgast, per dir-ho d'alguna manera. Suposem que en Miquel és el balla, obrim les eleccions i es guanya. Quin programa tens per aquest 4 anys? Per aquest 4 anys? Espera! Que programa és el balla? Perquè un programa electoral, un programa per el poble podria ser mil i una coses, com que ara mateix tu podries demanar totes les façanes, arreglar totes les façanes del poble, empedrar tots els carrers, vull dir, són coses que tinguessin un servei social 24 hores al dia, però després s'han de saber liades, que no tinguessin suficients, per dir aquestes polítiques i aquestes coses, per tant te topes que totes aquestes coses, aquestes utopies que tu que pots anar caminant cap a aquesta utopia. Però vull dir que són coses que no són factibles des del punt de vista ara mateix. Però vull dir coses, i clar, quan tens aquesta cosa superada, que bé, hi ha coses que se poden fer i coses que se poden fer, però a molt llarg plaç, tu t'estires més per les coses a curt plaç, que són les coses que tu pots fer immediates, les que donen resultats visibles. I la veritat és que vull dir, des del punt de vista dels nostres, quins són els punts forts, que és el que crec que m'has demanat, vull dir, són, primer, infraestructures, perquè clar, avui ja mateix Galilea, quan vaig a dir la presentació, ara bé, Galilea pateix un problema de desenvolupament molt fort. Vull dir, Galilea s'ha convertit com Puigpunyent també, com el Puigpunyent ara... Galilea, Puigpunyent és tot l'integrador de l'escola, que és molt important. Galilea està, ara mateix, no hi ha comerç ni un, com és un poble dormitori, l'oferta cultural és minsa, s'ha quedat Galilea, l'aventura això fa, i en canvi Galilea ara fa, i un metge que dura fa anys. Però se troba, se cosa mateix sigui Galilea, no hi ha aventura, l'oportunitat per la gent donar-se a conèixer i sortir i compartir aquesta vivència de poble, que és el que realment ha de fer diferent un poble de la ciutat.
su cultura de pis, que jo dic sempre, de casa porta i no xerran sobre veïnat, doncs jo, quan hi ha gent que compra una casa al poble i importa aquesta cultura de pis, clar, que no sé quina gràcia li vol venir a viure un poble i una cultura de pis. Perquè vull dir, la gent del poble té, la vida del poble és una altra cosa. Una altra manera de viure, una altra manera d'entendre la gent, i hem d'haver escoltat petit llengua llarga, vull dir, estarem anant al poble. Però, per altra banda, tu parles de televisió, que és tot això llengua llarga, xerrant de totes altres. Vull dir que no és tanta diferència que se fan. Per tant, vull dir, saps, primer de tot això, el cantant de Guillermo Poi Punyent, ressenyar la identitat en la que pot ajuntar tota la gent, després, cultura, vull dir, si unes poblacions amb ofertes culturals, sins cultura popular, que és que reforça la seva identitat, com altres coses, vull dir, això dona oportunitat que se'n surti al carrer i se pugui comunicar. Per tant, dones vida, dones que se'n pugui quedar i conèixer-se, i a la vegada, per altres temes de Galilea, que és d'infraestructures, hagin pensat que un poble del segle XXI tenia una aigua neta i brutes. En tot és problemàtic que hi pot haver Galilea per la demografia complicada que és. Per tant, i a part d'això, vull dir, s'ha d'uns serveis que siguin del segle XXI. Avui som del segle XXI en totes les coses que això suposa. Això del segle XXI ja està fet, el que passa que falta que duguin les tuberies. No, el govern no posa les tuberies. No, ell va posar com a gent. Com a gent, vull dir, que me'n refereix que vull dir una infraestructura. No, no tenim, tenim el projecte fet també. Exacte, vull dir, saps? I vull dir, per exemple, que ja s'ha proporcionat el Consell, el govern de la Mallorquina. Això mateix, perquè tenia alguna gran diguera del govern, no? El Consell ja el govern ha de posar. Sí, vull dir, els consells sí que ha donat una ajuda bastant... Vaig anar a fer llengua, em sembla que m'ha portat una cosa. Digues. Què dius tu de la llengua? La llengua, vull dir, jo crec, vull dir, primer de tot, la llengua de Mallorca és el català. I això està ben clar, vull dir, és una... És la llengua històrica mallorquina. Vull dir, és la llengua de... Evidentment, la llengua... Podien dir, quina és la llengua de Mallorca, home? La llengua de Mallorca, quan tu ets català, fica, de refrescuda. Vull dir, però clar, a partir d'això, la història, segur que aquesta història, vull dir, tots els altres sabeu què són, la història va per imposició. Arriben uns, lleven tot el que han fet els altres i ells s'imposen damunt, tu, tu. Pas que la reina va ser el català, i en 1229 arriba el rei en Jaume, conquista les illes, i les illes després passen a formar part de la corona catalana aragonesa. I per tant, van bando, tota la despoblació va ser que ha sigut de la zona d'Aragó, Catalunya, la corona d'Aragó. Oh, mare. Eren els mallorquins, quan va venir mare, se'n va anar i a més de fer llins, i va tornar a anar i digues, No, mira, vull dir, això vull dir ara mateix, ara serran d'això, sempre hi ha aquesta cultura que hi ha, més que menys dels moros, no és vera. Jo ho sap, mare. No ho sé, vull dir, si, per exemple, vull dir, se sap per història, vull dir, ara mateix, fa dos o tres anys, la universitat va fer uns estudis genètics de d'origen de l'evolució mallorquina, o de Balea, per dir-ho d'alguna manera. I vull dir, hi van fer gent que tenia els anys passats, el manco fa per dins, el que tenien mallorquins, de tot el sabí, però de qualque manera, jo no sabia mesclat, furs, per dir-ho de qualque manera, i vull dir, van, els gens mallorquins i mallorquins eren molt semblants a la part de Aragó, Catalunya, sud de França, més zona del Rosselló, per dir-ho bé, aquesta zona. Que és de bon històricament, els documents diuen que van a la població que ara vol de Mallorca. En canvi, a Eivissa, la població és més prescuda, genèticament, a la part més d'Orient Pròxim. Perquè a Eivissa ha tingut un altre tipus d'història, un altre desenvolupament, que es lligui més a aquesta origen fenici que tenen els eivissans. I per exemple, que els famosos xuetes, que més de vara ens van investigar, tenen gent 100% igual d'una persona que pugui viure avui en dia a Jerusalem. Vull dir, són de sa part, els jueus eren esquenazis i sa part sa perdita. Vull dir, saps? I sa part sa perdita que era sa que habitava sa zona espanyola. Per tant, tot això, vull dir, els prehistòrics van viure aquí, van venir sa conquesta romana, els musulmans, i aquesta gent van anar reciclant, sent que hi havia per dir-ho d'altra manera. Però quan jo va sa conquesta catalana, conquesta cristiana, molts d'aquests musulmans, si no van morir, van fugir molts cap al nord d'Àfrica, que és la zona on se sentien segurs. I els pocs que quedaren els van esclavitzar. Com sols era un esclau, uns esclaus eren l'escòria de la societat, per tant no són esclaus, no són nouvinguts. I vull dir, aquests d'origent nostres són ben bé catalans. I com deies, catalans van dur la seva llengua i la seva cultura. I nosaltres som d'aquesta llengua i cultura. Això sí, ja se sap. Una llengua té distint dialectes, com pintures castellà estàndard, que diuen que és de la zona de Valladolid, Burgos, no és el mateix que xerren a Sevilla, i xerren és la mateixa llengua, ni el mateix que xerren a Bogotà, per la mateixa llengua. I és que clar, és igual, és català, és la llengua que la germana, és estrony, i llavors la manera de parlar, però tu a Mallorca fins i tot... I mos hem d'adaptar a la que el senyor Pompeu Fabra se li va ocórrer, justament, sí, ara fa pintura... Quan d'aquí ja hi havia literatura mallorquina, feia molta... Fa un any que se va fer centenari la lletra de convit. Són 6 milions, i ja són 6 milions.
y pasa, pasa lo que se trata, lo que fa, per exemple, és una per tot en català. Se cultura aquesta, de català, català, mallorquí, català, mallorquí, això jo crec que ja són, són disputes ja de fora de temps. S'ha d'entendre, evidentment, que és català, és la llengua, és el nom de la llengua. Però els catalans seran a Mallorca, no els seran a Barcelona, ni els seran a Lleida. Sense els particulars, que molt fa diferents, tinc unitats català. Si no vaig equivocat, que diu diccionari, que és català, valencià, valer, tots tres idiomes. El tinc que nostre. És el cabemoll, no és molt el cabemoll. Eren tots tres idiomes. És el cabemoll, el que va fer és concedir aquesta mateixa paraula de distint llocs. Jo no ho vull dir això, perquè no m'ho vull dir. Vull dir, referia, jo me referia a la llengua trilingüe, bilingüe, a com pots quedar la ensenyança. Vull dir, tornant a això, vull dir, l'ensenyança, que vull dir, la llengua catalana ha de tenir un paper fonamental dins l'educació. I on pots anar a català? On puc anar? I on pots anar a l'italià? Ah? On pots anar a l'italià? A l'italià. A mi m'interessa anar a qualsevol universitat d'Espanya. Però, Biel, a qualsevol part de la Mèdia. Jo crec que, en aquest cas, vull dir, jo som família catalana parlant, tota la meva família ho és, tots els meus avantpassats, vull dir, que ja he tingut... I per tant, i jo vull dir, i que m'he venit a xerrar mai en castellà. Però després a l'escola i mai de comunicació. I jo vull dir, el meu castellà, el Puigcerrà, la Coruña de Puigcerrà a Argentina. Gràcies a Déu, tu encara no has estat somat al sistema actual d'ensenyança. Però jo crec que... Perquè surten realment ignorants que pràcticament no saben expressar en castellà. Jo, Fèlix, una llengua, jo, una llengua, i jo, tot el que estic en el nostre idioma. És el punt de vista. Allà que ser realistes, una llengua que la parlen de més 400 milions de persones, és que tu talls la possibilitat, en la facilitat que un fiteu pugui dominar-la, li estàs tallant les ales. Perdona que ara se'n vulgui, però vull dir, jo m'agradaria, ara, però després d'un Miquel Mata, vull dir, ara, després d'un Miquel, vull dir, m'agradaria que me digués, que me donés un exemple, això, però jo crec, des punt de vista meu, que està en perill és el català. O jo vas... Però ningú t'hi diu que no l'hagin de defensar. No, no, però me referia... Jo m'he de demanar que sigui bilingüe, trilingüe, o què? Perquè en Toni Miquel defensa tant el català, va enviar el seu fill a l'Italia a Anglaterra. Perquè? Perquè fos bilingüe, eh? Però vull dir, jo vull dir, discret, perquè jo crec que la societat avui en dia se'l ha de donar, vull dir, jo per exemple he tingut educació en català, vull dir, i és castellà que jo crec que parla, crec que el parla bastant correcte. I la societat avui en dia, jo crec que hi ha molt poc cares, no saps ara, tot el mèdic comunica la majoritat són en castellà. I jo d'això... Perquè el parla en castellà, perquè el xerra... No, però jo que ets fèl·lit, perdona que t'ho dic, jo crec que no s'enredés, que de cada vegada que aquest gent xerra més en castellà, i manco en català. No. Sí. I doncs jo... Entendre i xerrar en castellà no perquè t'hi ha fet. No, però Joana, jo crec que vas per pal, no? El fenomen de la immigració que ha vingut ara mateix ha estat molta gent a Sud-amèrica, clar. I molta gent, el castellà s'està convertint en la llengua d'ús, la llengua vehicular de la societat. Mira, estic completament d'acord, el que hem de defensar és el nostre idioma i el nostre modisme, més que... Jo crec que hem de defensar. Però també tractar amb el castellà, i ja de saber llengües, ja de saber... Perquè avui en dia tots els no saben llegir un llibre en castellà. Això ho dius, ja he estat molt anys, professor, tant de majors com de petits. Perquè havia d'anar aquí on m'enviaven, no? I te puc explicar que aquesta és una mentida, però de cap a peu. Per altra banda, un moment, no sé què t'ho contradic. Per altra banda, de cap manera, un idioma és un utilitarisme que l'hem d'emprar perquè mos és còmode. L'idioma de per si és un art, és... una història... Una idiosincràcia, una manera de viure, de pensar, de creure, d'estimar, de tot. Sí, sí, i que no és just que... Per aquí em fa dir, està bé, així s'ha quedat. Per aquesta regla, ara vull parlar de terra, per aquestes... Ara, jo t'he dit el que s'aplica ara, perquè, perdona, tu... te respecto mucho de verdad, porque yo soy también muy yo con tú, y tú, así, por lo tanto me guanyes, evidentemente, o sea, que es un valor más de tú, y tú parles de la teva historia, pero es actual, actual no dones clase tú, actual no veus lo que pasa, yo veig lo que pasa en sus neones, yo veig lo que pasa en sus neones, y gracias a Dios que el meu fill compensen això, no? Compensen, perquè ara ho acabaré només amb un petit xiste. El senyor Pujol, antigament era
No, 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 i bueno, ell anava tot una corte de gent que anava a Xina, van anar i hasta va aconseguir veure el primer ministre, i el primer ministre era un home de 90 anys perquè un dels puestos també on se respecta molt l'edat a la vista de Xina, i bueno, clar, no s'entenien perquè un xerava xino, l'altre xerava català, i bueno, i tenien un intèrprete, no? I clar, jo li deia a l'intèrprete, li diguin al seu primer ministre que nosaltres ja som 6 milions, ja són 6 milions, i clar, aquell bon home de 90 anys en sa cap estava en sa cap acotat i estava així i no deia res, fins que li diu una cosa a l'intèrprete, i l'intèrprete se redeix amb un Pujol i diu: el senyor primer ministre me demana que li digui a quin hotel els té. Però aplica la llengua. No, però passa, el que diuen Pere, jo no crec que una llengua que deixar 50 persones sigui menys que una llengua que deixar 50 persones. No, però vull dir, ara vull posar un exemple, una cosa, vull dir que és ben factible i ben això, no? Si xerran en català, on pots deixar en català? I noruec, que és llengua oficial, són menys parlats que el català. No, i mira, me perdona. I tots aprenen com a locos inglés. No, hay muchas realidades que estáis tocando al mismo tiempo, pero hay una realidad que yo la repito porque la he dicho aquí. Si cuidamos tanto un hueso de mamut, un conejo de mamut, repito yo, ¿cómo no cuidar una lengua donde hemos aprendido a mamar, a ver el cielo, a enfermarnos, a morir? Eso hay que preservarlo porque es patrimonio de la humanidad. Es decir, eso hay que preservarlo. Yo creo que preservándolo y luchándolo para que las madres, los padres, los que verdaderamente habéis nacido, y nunca perderlo, es que no se puede perder, es perder un patrimonio de la humanidad. Toda lengua que se pierde, lo perdemos todo. Pero yo no me lo todo. Yo, por ejemplo, cuando me demanen que llengo parli, que estas cosas, yo me digo, sé hablar castellano, pero el castellano es mi llengua materna. Pero el catalán es mi llengua materna. Y efectivamente, voy a decir, ¿saps? Y yo creo que voy a decir, el que me sap greu, jo com a ciutadà, és veure fills de segona, tercera i quarta generació de gent que va venir a la península dels anys 60 per punt turístic, això, que encara ara, passat una generació per mig, no te parlen que va com a veure la pel·lícula. I això em dol com a persona, perquè vull dir, el bon és l'evolució, és que aquí anant com els cranys, com en sap el rei. Però el més dolent de tot, Miquel, és una imposició. Però jo quan... Ara què dius imposició? A que els obliguin. I que li diguin, jo no t'entenc, a coses d'aquestes, m'entens? Jo, per exemple, l'any passat vaig donar classes a l'Institut Ben Dinat, i l'Institut Ben Dinat té 980 i pico d'alumnes, quasi 1000 alumnes, un torn únic. Jo ara tinc dues aules, una de quart d'ESO, que eren 28 alumnes, i una de segon d'ESO, que eren 27. D'aquests 28 alumnes de quart d'ESO, un parlava català com a llengua normal, els altres no la parlaven. Dels quart de segon d'ESO n'hi havia dos que parlaven llengua catalana com a llengua vehicular, com a llengua habitual. Els altres no. I vull dir que és el lobby, hem fet l'educació a les escoles de la zona Calvià i aquestes coses. Vull dir, saps? I on era? Vull dir, jo crec que aquí la minoria era catalana parlant. En aquest cas. Però, Miguel, i s'expressaven perfectament. És un tema vell. No, és un tema vell. Només has parlat, sempre s'han parlat. Sí, no? El mallorquí, el que diuen mallorquí, tant té afecció. Però el mallorquí passa... No, és que anava un estàndard. No, però aviat, el mallorquí a xerrar, nosaltres xerràvem ara mateix. Però quan la gent xerrava, quan havia de parlar, per coses sèries, hem de parlar a casar, hem de fer un parlament, hem de fer parlaments d'on hem mort, no, vull dir, són les dues coses. Una altra cosa, també, que ja l'he discutit entre vegades, hem de conservar el nostre patrimoni i les nostres costums. Per què s'ha inventat el Vall de Bosch i no per ara? Ja està, ja està. Jo m'he discutit entre això, m'ho ha donat xerrar, en certa manera. Mira, vull dir, saps, ara jo t'ho puc contar perfectament, vull dir, una història que jo, quan et de... Per això, sempre que m'ho contaré, vull dir, perquè, home, allò, el Vall de Bosch, el que s'hi va a Vall de Bosch, també és ben factible d'anir boleros, vull dir, passa que els boleros, era un nom que s'havia de la zona d'aquí. La part de llevant diuen Vall de Pagès, no diuen boleros. Perquè els valls, vull dir, per suposo, una petita història. El vall mallorquí, per dir-ho ara aquest nom, arriba a principis de final de febre, a principis de nou, arriba aquí. Sobretot en la guerra d'independència, sent que ve de la península,
Què passa? Que les zones del sud d'Andalusia i Cádiz, les zones que havia quedat fins que no havia estat conquerida per francesos, diguem. I que la zona va ser com la zona espanyolíssima. Era el més... I la gent que havia fallat de los boleros, las boleras, i aquesta gent va començar a expandir aquesta... La gent adoptava aquest ball perquè era com un símbol d'espanyolitat davant de l'afrancesat, diguem. Basta veure que a Catalunya, que ha instal·lat de Catalunya, les catalanes duen una cosa ben andalusa, que són aquelles xerxes pescat, que li donen una bolera, li donen en castellà enric. I aquí arriben aquests balls. Aquests balls arrasen amb tot el que hi havia abans, perquè era el més modern, i la gent s'adapta a ballar boleros. Els boleros de nou, vull dir, i pues punyent, eren els pobles tramuntanes, ballaven moltes boleros i fotes. En canvi, la part de llevant, ballaven més mateixes, i copaes. Els boleros, la part de llevant, si vas a una dona major, diu boleros, quan tu vas veure ballar qualcun, que era punyent, el bolero era l'home de l'home, segona tramuntana. I aquest part, bé, arriba, m'ha votat posar el cas, un exemple, fins fa pocs anys, ha ballat ell, el bolero, quan se ballava punyent antigament, i és un ball de parell, això. Què passa? Aquests balls passen després, a una època de... que arriba el Vall de Ferrat. El Vall de Ferrat, què passa? El Vall de Ferrat era el més modern i el mateix que havia passat dos segles abans abandonen el Vall Mallorquí. Què passa? Se creen moltes agrupacions, agrupacions se desparà a Vall de Mossa, se desaula, pues vinguem mateix, que això va ser posterior, però aquestes són les històriques. I després, vull dir, estem d'en Franco i ja estan la república i com el que feia d'esquerra van fer tot aquest tercer agrupació al cop d'estat de Vallpunyent, però què passa? Arriba a ser favorable que és turisme, per dir-ho d'altra manera. Aquesta època, on la gent arriba a una nova manera d'entendre la vida. I totes aquestes coses se veien com una cosa estrantissa. Et sap el que la gent es cantaran els perillons a vol, vol comprar mobles de Sky, vol volar formica, totes aquestes... Et sap el que la nostra, que ara dic la nostra, és una cosa estrantissa passada de moda. Què passa? Tot això s'abandona. I ja està. Què passa? Com heu ensenyat, va crear el Vall de Bot, per dir-ho qualque manera. Aquest home que va fer, va fer una recerca, i va triar punts d'aquí i d'allà, i va fer com una espècie de... truc, i va crear un estil nou dins el que són els punts antics. I va crear un estil nou. Què passa? Després, als anys 70, es va mort en Franco, hi va com una revifada de totes aquestes coses, que se creen multitud d'associacions, se vol recuperar tot la nostra, se recuperen les festes dels darrers dies, es planteja molta fervescència. I clar, què passa? Se vol tornar a ballar boleros. I aquest home, com aquí, va ser el moment precís i la resposta precís. Ell ha creat aquest estil, que a vegades se formentava sobretot en l'estil de tensor de la Vall d'Ola Solla, que va ser un grup molt conegut que va ballar arreu d'Europa. I això que va fer aquest senyor també m'ha ensenyat el que van fer els catalans en l'altre. I aquesta gent, clar, i aquesta gent va ser els que van ensenyar, els que estaven en marxa i això, i van ser els que van anar a ensenyar per tots els pobles. Però molt de pobles. I aquest ball és com una cosa estàndard. Tu vols ballar un bolero d'aquesta manera, però Ipunyel va ballar a Pollans, va ballar a Manacor. Mentre no me facin ballar sardanes... Vull dir, jo de Fredita, m'he ballat. Jo no passava greu ballar amb un ball català, on ball aragones, on ball... Vols partir la llista que encara no està bé? La llista encara no queda de concretar. Vale, que això es pot dir, el segon. El segon interessa. No! Digue molt mal, el segon. Va millor dissabte. Vull dir dissabte, ja, aquí, convidar-vos, dissabte a les 8:30, a Esquerra Cultura, que farem la presentació de llista de candidat, perquè la van fer dilluns, però avui era una basta dilluns a les 11:30 del matí, i ara hi haurà un acte, m'ho presentaré, seré que no me'l conec. Dissabte, aquest dissabte 24, de 8:30, Esquerra Cultura, hi haurà també la gent d'Unió Mallorquina de Puigpunyent i vendrà amb Francesc Bull. Ai, que val, home, vull dir... I una altra cosa, hi haurà refrescos i pot qui menjar per aquí l'absenta. Vendrà per sopar. Està tot convidant. M'ha agradat molt. Però dic que d'avui 8 dies, el dimarts, dia 27, que tenim una excursió que anirem a la part del sud, que és Santanyí, que és Campos, que anirem a una casa d'aquestes formes de matxa. Però divendres, què dius tu? Ai, perdó, divendres! Com va? No tenen de memòria! Aquesta memòria, sí. Ja sí, deim-me que som de 75. Sí. I que potser encara... Bueno, també és una mica 20-60 i pico. No, però ara hem passat a 80. Que si hi ha qualcú que s'ha volgut afegir... I ara, espera, i volia dir una altra cosa, que no tenia mallorquina ni la candidatura, sinó de l'associació de Milano, per més de tot. Ja te'l vull parlar també, però que no t'ho parles a mi un altre dia. Que dia 31 d'aquest mes, que d'aquí 8 setmanes, d'aquí dos dissabtes,
anar a l'exposició de Sant Cortell, fer una visita cultural, i qui s'hi vulgui apuntar, fins i 30 ja seria ser. Dissabte 31... Sí. Saps on és Sant Cortell? Se vol venir com Sant Cortell, perdona. No ho sé. També va dir-li de matí. Jo vull dir, ha arribat a fer la nena i dissabte que Sant Ventu pa de fer, vull dir, don Fernando és que mor el dia 31 i me'l mostrarà... Ai, la veritat, que ve de mi. Jo li vaig dissabte dir en Miquel, que m'haurà pres, diguem, part de la nostra ideologia des de... Bé, Miquel. Bé, si me convé veure el que havia parlat tot el Milán, si m'ho interessa. Bé, home, clar que sí. A veure, Bolero, un home que m'ha fet història, o què? Un altre dia... Aquestes coses m'agraden. D'acord, ara me tornaré un dia per a seguir. Estic molt content, m'apareixes un bon candidat. Gràcies. No pensava que fos així, però... Jo dic, jo que deixes coses, jo no sent. Sí, jo feia molt franc. Perquè sempre li han dit Miquelot, avui el van triar Miquel. Però ja és que és com bo. Som en Miquel, Miquelot. Miquel de Sa Casota, Miquel de Sa Mata... Tens les coses ben pensades, això n'hi ha. Moltes gràcies, Pere, bon vespre. Bé, Joana, Joan... No, no, que convocar otra reunión para que nos hable de la mirada. De la mirada, de la mirada. Tampoco, hombre, chiquillo, aunque salga. Ahora, el martes que viene no, pero el otro. El martes que viene a lo mejor viene... No, el martes que viene un pubrito y no habrá bolero. Ara sentim mal, sempre penso que... Però això, el martes que viene un puig, salga. Moltes gràcies. Gràcies a tots. M'ha prescut un bon candidat, molt sincer, això és important, per jo, un polític, el que no ha de ser, perquè realment ara ell, però tu, t'arriba molt, si no t'ho fan una altra cosa perquè tinc baixa.